Jo soc Pau, Pau. Hòstia, Pau. Pau, pots parar de tan nyi-nyi-nyi-nyi? Alba! Alba. Com ha anat el viatge, iaia? Artur. Encarna! El meu fill em necessita. Ai, Raquel, què m'està passant? Hola, jo sóc Òscar, que no ho havia dit abans. Té una família normal, no la meua. Molt bé. Així que una mare morta, no? Vinga, va, on dormo jo? Però això no et torna mai, les telefonades. Però en quin tipus de persona t'has convertit? Es pot saber per què no estàs a classe? I qui més hi ha a l'habitació? És Lola? Sí, és Lola. Escolta, papa, tot això té una explicació. Vols que fem un parxís o alguna cosa així? No, no vull fer un parxís ni cap cosa aixina. Ni jo ni els xiquets estem bé del tot, però tenim dret a patir a la nostra manera. Què? Molt negre. M'agrada el negre. Bastant negre que deprimiries l'Edgar Allan Poe. La pèrdua de pes que has tingut i amb la teua edat, per precaució, vull descartar altres coses. Càncer, però de què m'estàs parlant? Que si la Palme, que si et faries càrrec dels meus fills. M'agradaria tindre-ho tot decidit i pagat. Diga que sí. Funeral pagat, 100 anys de tranquil·litat. Collons, no és barat morir-se, no? Morir-se sense fer testament és el que té. Més gestions. Així estudies literatura? Però i estos zombis qui són? La generació del 27? No sé com tu fas perquè ton pare no s'adoni que et peles classes de conservatori, eh? Mon pare no s'entera de res des de fa mesos. Vosaltres sabríeu canviar una bombeta? De veres, Pau, dius coses molt rares. Deixa els estudis. Què? La mamà ja no està. Jo a saber si em muir als 80 o després demà. I mentrestant què faig? Estudiar com un fava? Tu veus el panorama que tinc? És mi casa, amic. Mallorca, Bel-Air, bodega personal. A veure si així ho entens. Després de tu. El pròxim diumenge estrena en Apont.